per començar, soc catòlic. Per tant, a mi l'ensenyament sobre... Soc catòlic, soc practicant, soc un cristià indigne, perquè en moltes coses i en molts moments jo no he sapigut viure o no sé viure d'acord amb l'exigència d'un cristià. Bé, però dit això, totes les insuficiències que vostè vulgui, jo amb el Déu, tal com ens ha estat ensenyat a través de l'Església, i també com s'intueix a través simplement de la pròpia reflexió, jo amb aquest Déu difícil d'entendre en molts aspectes, difícil d'abastar, és a dir, no el puc ficar dintre d'aquest vas, no? No el puc ficar en un lloc definit i dir, ja ho tinc. Escolta, ja ho tinc. Això del que és Déu, ja ho tinc, ja està. No, això no. Se m'escapa. Però, bueno, amb aquesta realitat suprema sí que hi crec, oi? He de dir-li que, i en el llibre ho explico, que, esclar, la vivència religiosa avui és molt difícil. Quan jo era jove, vostè tenia fa 60 anys, i jo tenia 18 anys, la vivència religiosa, en l'ambient en què es movia, podia fluir amb molta facilitat. Però ara el manteniment de la fe en el món modern, per qüestions socials, per qüestions de pensament, per qüestions científiques, per mil coses, costa més. I costa més. Bé, jo, gràcies a Déu, dic gràcies a Déu perquè la fe és un do, no? Gratuït. Gratuït. Però jo mantinc la fe. Però has de fer, i això aquí ho dic amb tota sinceritat, costa més que abans. Manté la fe i tinc el plaer de conèixer a la seva estimadíssima esposa, la senyora Marta Ferrusola, després de tants anys de matrimoni. 52. Miri, demà, em pot felicitar, demà farà 52 anys. 52 anys? 52 anys. Vostè i la senyora Marta Ferrusola. Podria explicar, si us plau, aquesta tarda, ja que jo faig tants casaments que penso, ai, Déu meu, quan durarà aquesta gent? Quina és la clau per durar 52 anys i per ser moltes felicitats? Bueno, ens estimem i ens respectem. Hem de ser el mateix, però no del tot. És una manera diferent d'enfocar-ho, no? I, a més, a veure si trobo una paraula exacta, perquè la grave, és a dir, fem un esforç de convivència, no? Perquè amb 52 anys passen moltes coses que en un moment determinat no et trobes còmode, no? Però, esclar, si aleshores poses això en una balança, però a l'altra balança hi poses tots els aspectes positius i el compromís, perquè, clar, el viure en matrimoni és un compromís. Aquest llibre, això deu ser la primera edició. Sí, és la primera edició. Perquè les altres edicions jo vaig fer posar una cosa i aquí posava història d'una convicció. Va bé, aquí explico qui sóc, què penso, què crec, quin és el meu credo, no el meu credo religiós, polític, social, intel·lectual, etc. Humà, etc. Però aquí hi hauria hagut de ficar una altra cosa encara, no solament història d'una convicció, sinó més història d'un compromís. Perquè el que jo intento explicar en aquest llibre és com després d'una pila d'anys arribo ja a tenir unes idees clares sobre el que soc, sobre el que vull ser, sobre el que vull fer, sobre el que crec, sobre què és la meva raó de ser, etc. I això és la història d'una convicció, i d'una formació. Però aleshores hi ha una segona part, i això lliga amb el matrimoni. Hi havia de posar aleshores història d'un compromís. És a dir, aleshores arribes a tenir una convicció, això val per tothom. I aleshores dius, això és el meu, això m'agrada, Catalunya m'agrada, el servei a la societat m'agrada, doncs a mi m'agrada veure com puc fer una aportació positiva. Molt bé, d'acord, tot això és una convicció, i ara, em caso amb la Marta, m'agrada això també és una decisió. Ara, a més, hi hem d'aplicar una mentalitat de compromís, amb tot. Sí, sí. Però, clar, jo era catalanista quan tenia 16 anys, però podria haver-ho deixat de ser. I ara, encara ara... A veure les mans, president, les mans seves. Les seves mans. Sí, porta l'anell. És l'anell? És l'anell de casat? És l'anell de casament, sí. Sí? I llavors, clar, què vol que sigui? No, ho dic perquè... Home, però que no és frare franciscà. Sí, no, però és que hi ha gent... No n'havies posat molts d'anells d'aquests. Sí, però és que... No, jo he venit molts, però clar, després de 52 anys és el mateix anell.
Bueno, jo crec que normalment l'anell de casament... La meva mare va morir ara el dia de Nadal. Es havia casat amb el meu pare l'any 29. Per tant, el meu pare era mort de feia una pila d'anys, però en fi, feia, per tant, 78 anys que era mort el meu pare. 78 anys que el meu pare li va posar aquest anell, no aquest no, el seu. I aleshores, ara, quan ella ja no tenia gaire coneixement, no? Ja feia temps, estava molt malament, tenia una molt mala qualitat de vida, però de vegades, un parell de vegades va passar una cosa, que rentant-la, d'aquí aleshores, doncs, li treien l'arròs, si en algun moment havia tingut la sensació que li tocaven l'anell, ella, que no hi tocava gaire, o gairebé gens, quan li tocaven l'anell reaccionava, l'anell no. Veu? Això és maco, president, això és maco. Això és molt maco. Com també és maco, i són maques les conviccions, com vostè ha dit, història de la convicció, història d'un compromís. Sense conviccions i compromís és difícil fer les coses, i en un moment en el que la política impera el màrqueting i l'estètica, potser falta una mica de convicció i de compromís per part d'alguns. Mira, jo no m'hi voldria ficar amb això. A més, de polític sempre n'hi ha hagut de tota mena, com de tot. Com de frares franciscans. No, ja està, ja sabia jo que diria això. No, si jo ja sabia que diria vostè això. Ja ho sabia. Un s'ha de defensar. Sí, no, està bé. I té raó, a més té raó. Bé, aleshores, home, jo crec que hi ha polítics, bueno, doncs que han tingut les qualitats i les virtuts que per comer ha de tenir un polític. Ara bé, sí que és veritat que la política no ara, sinó sempre és un ofici difícil. Perquè, fixis, la política és, per definició, en teoria, això ja ho deia Aristòtil, o sigui, de lluny, és l'ofici més noble que hi ha. Perquè és l'ofici, està al servei de la societat, del bé comú, del país, del poble, de la ciutat, del que sigui. Però, de la mateixa manera que en teoria és l'ofici més noble, també és un dels oficis que més fàcilment pot degenerar, i degenera. Perquè té possibilitats de degenerar. Per començar, poc o molt toca poder, no? I hi ha gent i en política que no han tocat mai de poder, i altres n'han tocat, jo n'he tocat, no? El poder fàcilment pot ser mal utilitzat, per exemple, no? El polític pot caure en això, una cosa, pot caure en diguem-ne, pecats d'orgull, de vanitat, no? De prepotència, com que la política és una competició constant, té una cosa dolenta la política, i és de que l'enfrontament entre els polítics moltes vegades indueix a que hi hagi un ànim de destrucció de l'altre. Per tant, la pregunta que va fer vostè ara no recordo ben bé el que era, però, perdoni, però hauria de dir... Si falta convicció i compromís a la política actual. Home, jo no m'atreviria a dir que els polítics que jo conec, alguns sí, però la majoria jo crec que sí que tenen una convicció. Serveixen més bé, la més baixa més malament, es pot agradar més, es pot agradar menys, però jo crec que sí.